Doncs, com t'he dit, he trobat un poema d'Omar Khayyam, un rubaiyat, que sintetitza una mica aquest esperit que tant m'ha agradat de l'Oriol. És el 129. Quan el dolor et doblegui, quan esgotis el teu plor, recorda aquelles gotes que després de ploure brillen a les fulles. Quan t'enfonsi el dia i vulguis una nit eterna, no oblidis el despertar d'un nen. És això. Les seves composicions, la major part, almenys parlo més de les que va fer en Perunchos, no tenen concepte harmònic. No hi ha 3-4 línies de melodies diferents combinant-se i fent coses. És normalment una melodia. I normalment és una melodia molt senzilla però molt poc melòdica convencionalment. Va gravar un tema que el vam gravar en el 2014 que es diu Simple Fàcil, que és seu, que és molt una síntesi d'això, una melodia com molt estranya, amb 4 notes, i és allò do, mi, sol, re, no sé què, però es mou amb una escala, o amb una escala i mitja, amb una octava i mitja, mai amb més, no fa grans salts ni res, amb 4 o 5 notes posades d'una manera que diries, però què estàs fent? Com infantil, o naïf, o no sé com dir-ho. Però amb això crec que és superpeculiar el tio. Era molt especial, una persona... És irrepetible. Amb un món interior molt peculiar, difícil de classificar, d'una creativitat desbordant. Això és el que més el caracteritzava, aquesta capacitat d'imaginar i tal. Destacaria això, i després en la seva trajectòria jo penso que és un músic que ha creat escola. Com a baterista també era molt original. Va dir que de petit, ja de 14 anys, que hauria de ser bateria de Free, aquesta vida. El que va ser, no ha sigut altra cosa que bateria de Free, és impossible, però ho ha sigut. Era un sac de coneixements musicals i molta gent anava, el Joan també anava molt sovint, a trobar-nos amb ell per fer sessions i escoltar coses que, com que ell contínuament anava a comprar-se els famosos gordos que parlem, o els CDs després, estava al tanto de les coses més interessants que es feien, sobretot als Estats Units i a Europa, i t'ho feia sentir, i llavors potser per primera vegada descobries alguna cosa a través d'ell, això moltes vegades. I el mateix, dels grups que van formar part, també era un element molt important perquè els repertoris anessin cap a una part que potser no haurien anat si no hi fos ell. Per altra banda, també sap molt de greu perquè estava en actiu, mentalment al 100%. I segurament ara hagués fet alguna altra cosa, o estaríem als ancients i treballant amb tot això. I ens hem perdut com 10 o 15 anys superbons de tot això, i això sí que sap greu. O sigui, més que els últims temps és quan ell és més clar, té un estil més propi i s'entén a la perfecció tot el que està fent. Té un món, i té un món propi que és un món que és com si estigués enganxat al nostre. És a dir, nosaltres estem aquí, nosaltres fem música aquí, nosaltres vivim aquí, nosaltres mengem aquí, nosaltres, etc. Tenim relacions humanes aquí, i ell té un món aquí a part que contínuament va contactant amb el nostre. I aquest món jo crec que el va tenir sempre. Un temps va estar contactant amb nosaltres i va ser interessantíssim, va ser collonut, fantàstic, i després anava provant amb altra gent, amb altres grups, amb coses molt interessants. Jo crec que va fer coses que estaven molt bé, tant amb altres grups com ell inclús en solitari. Els discos seus en solitari són molt divertits i estan molt bé. Da-na-nina i da-na-nini... Com era aquesta cançó? No sé com seguia la cançó. Una Ringo. Era una persona molt
diria, molt tímida, però no era tant la timidesa, sinó jo crec realment aquesta profunda humilitat, com a ésser humà. De fet, va viure alguna crisi important, especialment amb l'alcohol, per exemple, no? Que llavors es va retirar a un monaster, convent, no recordo exactament això, fa temps. Però bueno, que era una persona amb una extrema sensibilitat, amb molts dubtes personals, humans, com tots, però era especialment feble, d'alguna manera, no? En això. I llavors, bueno, tenia un punt molt... Es nota que havia passat moltes hores, com podríem dir meditant, o com podríem dir com un monjo en el convent, no? En el sentit de dir, de reflexionant molt, i bueno, la seva posició vital era molt tranquil·la, no? Molt ferma, però molt tranqui, parlant molt fluixet, i el sentit de l'humor. Únic. Quan ell sentia dir que el posaven dins de certa ona avantguardista, arrufava el nas, no? A ell no li agradava, no estava gens conforme, perquè ell volia ser algú accessible, directe. A ell no li agradava que se'l considerés ni un maleït, ni un avantguardista, ni un experimental, no? No per res, sinó perquè ell estava convençut que el que feia podia agradar i enganxar la gent, i ho feia amb aquest esperit. Jo crec que amb la manera de tocar la bateria i el seu so de bateria, no? Sempre anava amb draps i sempre tapava, no? I aquest so sec, i crec que sí que hi ha, no sé, vull dir, jo tampoc en sé tant, no? de bateries, però sí que he vist després percussionistes o bateries de jazz que en segons quins moments també es tapen, i gent que l'ha conegut, no? I que veus, ostres, l'Oriol Luna fa bastant també, no? I jo crec que li ve molt de l'Oriol Perucho. Els seus 3 discs per mi són com una cosa, una joieta que hi ha allà enmig d'un oceà de coses que no s'hi semblen en absolut, no? És ben bé un món que el tio va saber plasmar d'alguna manera, i més amb el seu aire totalment, no? Perquè aquests 3 discos és que realment és una cosa que jo no s'assembla a res del panorama musical d'aquí.